ens referim al dèficit fiscal, que és el que avui ens interessa, la mitjana és del 8% del PIB des de l'any 86. És a dir, fa més de 35 anys que els catalans paguem pràcticament un delme a Espanya i no sabem ben bé a canvi de què. 20.196 milions d'euros representen el 53% del pressupost del govern de Catalunya. Penseu que aquesta quantitat és l'equivalent al pressupost de sanitat, educació i drets socials d'aquest any 2022. Catalunya ha d'aspirar a gestionar els seus propis recursos que generen no els governs, no ens equivoquem. Els ciutadans de Catalunya votin el que votin. Les empreses del país, allò que es genera i que s'hauria de quedar al país. I si vostè vol, fins i tot amb una quota de solidaritat interterritorial. Però això avui no passa i estem molt lluny de que passi.